El divendres 5 de març a les 7 de la vesprada s'obrien les portes del mercat municipal per tal de mostrar al públic l'exposició de fotografia Dones i Treball. Una exposició que s'engloba dins de la programació de la Setmana de la Dona i que ha estat organitzada pel Fotoclub El Xinet amb el suport de la Regidoria de la Dona. La iniciativa d'aquesta exposició, la veritat és que no era una cosa planificada. Van vindre els representants del Fotoclub del Xinet i van proposar-me que, ja que no se podia fer massa coses en aquesta Setmana de la Dona, si podríem fer una exposició de la dona treballadora. I me va parecer una idea tan genial, perquè realment, si en esta setmana commemorem algo, és el Dia de la Dona Treballadora, que és el 8 de març. I per això és que me va parecer una idea tan genial i vam pensar que fer així en el mercat, com que és un espai obert i ample, i podien controlar els accessos i entrar per un lloc i eixir per un altre, m'ha semblat que era una idea fantàstica. Invite a tots a que vinguin a visitar-la, perquè se quedaran sorpresos dels artistes que arriben a ser i les fotos tan bones que han fet reflex del nostre poble i de les dones treballadores del nostre poble. De veritat, és una exposició fantàstica. L'exposició gira al voltant de les dones i les seues feines, una xicoteta mostra de tots els treballs on la dona deixa la seva empremta. Bueno, pues principalment en aquesta exposició se poden veure només dones treballadores. Des de massatgistes, forneres, cosidores, n'hi ha de tot. N'hi ha 32 fotos i la majoria són dones del poble. I s'ha fet pues, a raïs de que era la Setmana de la Dona i volien representar-la, i que millor manera de representar-la que mostrant-les d'esta manera, donant-li veu i cara. Per a nosaltres és un orgull poder mostrar-vos tot això i volem agrair a l'Ajuntament tot l'apoyo que ens ha donat en la manera de poder organitzar nosaltres i col·laborar en ells. L'exposició estarà oberta al públic de 8 del matí fins a les 2 del migdia, de dilluns a divendres, i dissabte també de 6 a 8 i mitja a la vesprada fins al 13 de març.